amigues i amics, benvinguts un dia més als reptes Jo em quedo a casa proposats per Factoria d'Idees i Creacions. El meu nom és Àngels. Anem a dir la resposta a l'endevinalla del dissabte. Aquesta era porta. Sí, la resposta era porta. Moltíssimes gràcies a Xavi, Maria i David per les vostres respostes. Ara anem a passar altra vegada als reptes. I anem a passar al repte número 1. Sí, l'endevinalla. L'endevinalla d'avui diu així. Cos de pal, cap de color, m'encenc delicadament i dóna molta calor. Què sóc? Repetisc. Cos de pal, cap de color, m'encenc delicadament i dóna molta calor. Què sóc? Vinga, va, animeu-se i deixeu els vostres comentaris. Val, ara anem a passar al repte número 2, la manualitat. Avui anem a fer avions. El que anem a necessitar és un foli, jo vaig a reciclar aquest, i també un tros de paper ben gran. Jo he agafat aquest paper, em valdria paper de regat o una cartolina gran, un tros de cartó gran. Diferents pots redons per a fer circunferències o un compàs. Un retrador, un llapis i una goma. Va? Vinga, comencem. El primer que anem a fer és l'avió. Val? I com es fa l'avió? Agafem el foli i el partim per la meitat, en forma vertical. Una vegada tenim el foli partit per la meitat, el desdoblem. Ara el que anem a fer és agafar d'una punta superior i portar-la fins la ratlla, val? Així. La dobem fins la ratlla. Així. I l'altre costat, igual. Una vegada tenim doblades les dues parts, anem a tornar a doblar aquestes. L'agafem de la punta i la tornem a dur fins al centre. Fins la ratlla, clar. Així. I ara el que anem a fer és doblar el nostre avió, val? Doblar el nostre avió. Una vegada amb l'avió doblat, el que anem a fer és fer-li les ales. I com es fa? Agafa d'un extrem i el porta dobladet des de la punta fins altra vegada la part inferior. Així, val? Agafa la punta i la doble fins la part inferior. I l'altre costat, igual. I així quedaria el nostre avió, val? Ara anem a fer la segona part. Anem a fer un cartell per a competir amb els nostres avions, els quals la pensarem al sostre i farem que els avions passen per el centre. I per això necessitem els diferents tipus de cercles, val? Pues jo n'agafa dos, però tindré que fer-ne un més gran. Agafa el llapis i tinc prenent com a referència el cercle que vas a fer uno ben gran. N'he fet un, ara amb aquest sí que agafant la referència d'este en faig un altre. Ara amb aquest en faré un de més gran. I ara vaig a retallar i extreure els cercles, eh? I ara m'agrada un dels cercles que ja he retallat i vaig a donar una puntuació. Com vaig a ficar les puntuacions? Al cercle més gran li donaré la puntuació més menuda, val? Aleshores, jo agafo el cercle més gran, que és aquest, i li vaig a donar de puntuació 10. I amb un roto ho escric. Utilitzaré aquesta, que és la punta més ampla, perquè es veig més. 10. Va, ara el següent li vaig a donar de puntuació 50. El següent, més gran. 50. El següent li vaig a donar de puntuació 100. Seria aquest, així. El següent, 250. I a l'altre li vaig a donar 500, el més menut. Val? I què farem després? En dos fils, o doblant-lo i enganxant-lo, podem enganxar al sostre de casa i ja podem jugar amb els avions i llançar-los pel forat. Quedaria així. I tindríem que llançar l'avió per cada forat. I fins ací el vídeo d'avui. Per favor, compartiu amb nosaltres. Adeu!